Benvinguts a Destí 2030. Una setmana més els apropem iniciatives i projectes relacionats amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 i que es porten a terme a la demarcació de Tarragona. Avui coneixem què és una aula STEAM i veurem com funcionen els bolquers reutilitzables amb exemples al Camp de Tarragona. Com sempre, també passarem per les Terres de l'Ebre per parlar, en aquest cas, de mobilitat sostenible i dels moviments de sorra de la platja del Delta. Som-hi! El quart objectiu de desenvolupament sostenible apel·la a una educació de qualitat per les generacions que ens han de succeir. Avui ens fixem en les aules STEAM, uns espais d'aprenentatge dins les escoles que tenen per objectiu estimular l'alumnat i oferir-los un espai relaxat per aprendre. A la nostra demarcació, oficialment, n'hi ha dues de registrades, una a Valls i l'altra a Tortosa. Avui entrem a la que acaba d'inaugurar l'Escola Badruna de Sagrat Cor de Tarragona. Es converteix així en la primera de tota la ciutat i avui la coneixem de la mà de Joan Cama de TAC12. Una aula STEAM és un espai d'aprenentatge en el qual nosaltres disposem el mobiliari de diferents formes, de tal manera que l'alumnat pugui desenvolupar diferents accions segons el lloc on està. En aquest cas concret tenim una aula repartida en quatre espais. Tenim un primer espai que és la zona fòrum, que és un espai amb zona de gespa artificial i després uns petits mobles col·locats perquè l'alumne també s'hi pugui seure damunt, en el qual aquí se dona inici al repte de cada sessió. A més, és un espai que afavoreix bastant el diàleg, de tal manera que es poden fer assemblees, es poden fer debats, es poden fer presentacions als projectes i després ja poder anar a altres espais, com podria ser la zona comunitat, que és una zona doncs, equipada amb sofàs, en el qual l'alumnat pot treballar d'una forma més distesa a fi d'arribar a dissenys, per exemple, dissenyar un robot per poder donar solució al repte. Hi ha unes cadires també que miren a les finestres per poder dibuixar sobre les finestres, poder col·locar els pòssits d'un lloc a l'altre per organitzar les idees i després, un cop acaben amb la zona de disseny, poden anar a la zona Maker, que és una zona amb taules convencionals per a treballar cooperativament, per poder realitzar tots aquells productes que ells han dissenyat. Doncs si havien dissenyat un robot, aquí és l'espai on el poden muntar. I tenim una quarta zona, que és la zona de comunicació audiovisual, que té un espai croma, i la idea també és poder-lo dotar per als projectes de vídeo i de ràdio i televisió escolar, i no només és per fer projectes, sinó també per divulgar els propis projectes. Quan vaig vindre aquí per primer cop pensava que això era una cafeteria, perquè em molava molt i hi havia sofàs i normalment en una classe normal no hi ha molts sofàs. En aquesta aula hem vingut dos o tres vegades, perquè sol els tenim els dijous per la tarda, i tothom, quan vam entrar aquí, es va sorprendre i va ser superxulo, perquè mai hem vist una aula així, superguai, i a més hi ha sofàs. I a mi, aquí treballem la tecnologia i fem treball sobretot amb l'ordinador i presentacions. L'altre dia vam fer una presentació sobre un lloc web que vam crear nosaltres. Jo pensava que... És que primer vam entrar allà, que hi ha ordinadors i uns taburets, jo pensava que aniríem allà, però quan vam entrar aquí jo no pensava que faríem classe aquí. Pensava que això era una aula dels professors o coses així. Em sembla que si està molt bé, és genial. Jo, si pogués, em passaria al pati aquí amb l'ordinador fent treballs. No m'importa que siguin difícils o fàcils, mentre que pugui estar a les hamaques, és la meva zona preferida. Si està genial, també tenim sofàs. I ahir per allà, darrere la càmera, hi ha una zona de gespa amb un monitor gegant on veiem els treballs. Volem treballar d'una forma globalitzada. Tenim les tecnologies de l'aprenentatge i del coneixement com a competència clau, que nosaltres volem treballar, a part d'aprendre o iniciativa personal, però des dels projectes treballem aspectes lingüístics, no? Per exemple, de llengua catalana, castellana, llengua anglesa, aspectes de matemàtiques, aspecte de ciències socials, però com a nuclear,
treballem el que són les STEAM, que són els àmbits coneguts com a ciències, tecnologies, petits principis d'enginyeria, arts i matemàtiques, però no de manera parcel·lada, sinó d'una forma globalitzada i d'una forma contextualitzada. A cada sessió se dona un repte en el qual han d'utilitzar els coneixements d'aquests àmbits per poder donar resposta. Utilitzem l'ordinador, que moltes vegades no l'utilitzem a les classes normals. I a més és superbonic perquè tens hamaques, pots anar canviant de lloc. Hi ha un munt de llocs de relaxació, com per exemple els sofàs, les hamaques i la gespa, que també allà també mola. I també anem allà per explicar el que hem de fer en aquesta sessió. M'agrada molt estar aquí perquè estic més còmode, a més ens podem relaxar més i hem d'estar tots junts a una aula, però tenim el gespa, els sofàs, les cadires, les hamaques, i és molt guai. Els espais d'aprenentatge actuals han estat pensats anys enrere, sí que els hem anat adaptant segons les nostres necessitats, però un espai com aquest, la veritat és que sí que et dona veu a organitzar noves situacions d'aprenentatge molt més enriquidores per l'alumnat. Veus l'alumnat que segons les seves necessitats se'n va cap a un espai, cap a un altre, treballa en un clima molt més distès, molt més relaxat, té molt d'espai per poder treballar, un mobiliari adaptat segons la situació que ha de resoldre, i la veritat és que penso que el futur de l'educació sí que anirà per aquest camí. Sabien que una criatura genera fins a una tona de bolquers durant la seva etapa de nadó? Per aquesta raó, l'empresa ADZ Nadons va impulsar fa uns anys uns bolquers de tela reutilitzables. La iniciativa ha tingut molt bona acollida en guarderies i escoles bressol, on aquest tipus de residus representen el 75% del total de la brossa que s'hi genera. Els nostres companys de Canal Reus han visitat el taller on es confeccionen i també una llar d'infants que ha fet una aposta total per deixar d'utilitzar bolquers d'un sol ús. La història de ADZ Nadons va començar amb la meva mare, que quan tenia 78 anys va decidir fer aquesta empresa. No? Ella va veure aquesta necessitat en el mercat, ja que treballava en una associació com a voluntària per ajudar a les persones. No? I li demanaven en moltes ocasions bolquers d'un sol ús pels nadons. I ella, que havia tingut 7 fills, deia: com pot ser que haguem de comprar tants bolquers, poguem-ne tenir algun que el pugueu rentar i llavors puguem omplir més el cistell de la compra, no? Va començar a fer un prototip i, bueno, sense voler fer una empresa, doncs quan se'n va donar compte ja hi estava posada, perquè hi havia aquesta necessitat en el mercat. Nosaltres, a ADZ Nadons, en aquest moment tenim una tenda virtual que estem venent a les famílies en particular, i llavors, per una altra banda, també hi ha a les escoles bressol. Les hem anat a visitar, els hem explicat que no és tan difícil com sembla, que el producte és molt fàcil d'usar, és pràcticament com el bolquer d'un sol ús. I bé, vam fer una prova pilot, vam començar a Reus, que va anar genial, va anar molt bé, i ara s'ha obert amb altres llars d'infants, no? La Llar de Colors, Llar d'Infants Municipal dels Pallaresos, som Escola Verda des del 2017. Vam fer el procés de formació, però val a dir que des del 2012, quan vam néixer com a llar, no? Quan es va crear la llar, ja vam néixer amb aquest esperit. El 2021 el que vam fer és una experiència amb les companyes de fer una graella on vam recollir cada dia els bolquers que llançàvem durant 3 mesos. I això ho vam extrapolar als 11 mesos que estàvem obertes. I, per tant, el resultat ens va fer que ens poséssim les mans al cap. Per què? Perquè recollíem amb un total de 50 nens i nenes que hi havia en aquell moment, 32.000 bolquers. Això suposa pràcticament 6 tones només amb aquesta llar. Això, clar, és un... Això és una bomba que t'estalla la cara i dius: ostres, si nosaltres podem estalviar aquest residu, doncs anem-hi anant, no? I per tant fem aquest camí. Ha sigut un procés afavorit, sobretot també, perquè estem al programa Escoles Verdes. El programa Escoles Verdes ens dona la informació de que sortirà des de Diputació una subvenció, que és una subvenció per la prevenció de residus, que és una subvenció per la transició energètica i prevenció de residus. I, per tant, aquesta subvenció de Diputació
ens afavoreix que podem tenir uns diners per comprar aquests bolquers, perquè clar, també un escoll és el que valen aquests bolquers. I com que volíem que fossin col·lectius, no volíem que ho comprés la família i tal, sinó que fossin col·lectius, aquesta subvenció ho va afavorir. Els bolquers de roba que utilitzem nosaltres seria això. Estan formats per tres peces, bàsicament. És el bolquer o cobertor exterior, que té aquestes dues gomes de contenció aquí. A dintre hi va el que és l'absorbent, que és el que capta la humitat. Aquest absorbent, al damunt, hi posem el tercer element, que seria aquesta tovalloleta o protector o folre, que és de cotó orgànic, 100% biodegradable, i aquí tenim les caquetes que tirarem a resta. Aquí anirà tota la humitat i per la nit encara tenim en aquesta butxaqueta aquest reforç per si fa falta una miqueta més de reforç per la humitat. No? Llavors, el que és el cobertor és transpirable, impermeable, molt sap el nadó perquè la pell aquí respira. Nosaltres el que fem és, evidentment, quan estan aquí, sempre els canviem, però quan se'n van a casa, se'n porten un bolquer posat i després una bossa amb un bolquer net, que és el bolquer que els hi han de posar l'endemà. Perquè així, a la llar, ja no generem cap residu. Ja només el residu que queda és el residu orgànic de la deposició. Pensa que si no fas servir sempre bolquers de roba i els combines amb els d'un sol ús, ja estàs fent una gran reducció de residus, perquè només que n'utilitzis un o dos al dia, doncs ja estàs deixant de tirar 300 o 400 bolquers a l'any a la brossa. En el fons, la reflexió és, val, eduquem els infants, però també els hi volem deixar un millor planeta. Aquesta és la reflexió, o sigui, no n'hi ha prou en voler que educar-los. També com a educadores que som, hem de fer la reflexió de que el centre ha de proporcionar i ha de deixar la menor petjada perquè el seu futur sigui millor. Al Delta de l'Ebre ja han començat les obres de moviments de sorra que hauran de protegir l'espai natural quan vinguin temporals. D'aquesta manera es pretén frenar momentàniament la regressió fins que no s'apropi al pla de protecció del Delta. Durant els darrers anys ja s'han viscut diversos temporals com el Glòria o el Filomena que van deixar conseqüències com la inundació de 3.000 hectàrees d'arrossars o el trencament de la barra del Trabucador. Avui descobrim de quina manera ho fan. Ho veiem en un reportatge de Dani Camacho de Canal Terres de l'Ebre. Els moviments de sorra són les primeres obres preventives que se fan al Delta de l'Ebre. En total són 317.000 metres cúbics d'arena provenients de zones d'acumulació. Aquestes obres permetran invertir el procés natural que està sofrint el Delta. Hem començat un projecte d'obra que ja fa dos anys que teníem previst, que com es diu, projecte de preventiu de reubicació d'arenes al litoral del Delta. Això consisteix en moure 317.000 metres cúbics d'arena de les zones d'acumulació del Delta. O sigui, el Delta és un sistema sedimentàriament tancat, no és un sistema que no perd arena, simplement el que és una redistribució de les zones de regressió a les zones d'acumulació, que són les dues puntes de les dues penínsules, la del Fangar al nord i la de la Punta de Banya al sud. I aquí vam presentar un projecte que ha passat uns filtres ambientals i el Parc Natural ens ha dit de quines zones d'aquestes dues penínsules podem agafar l'arena que volem per tornar-la a portar allò on se va perdre en el seu moment, que bàsicament són el Trabucador, on posarem 150.000 metres cúbics d'arena, l'Ella de Buda, on inicialment volíem portar 60.000 metres cúbics d'arena, però el parc mos ha restringit el volum perquè diu que al Serrallo no hi ha prou arena i en portarem finalment 17.000 metres cúbics i 150.000 metres cúbics més que portarem de la Punta del Fangar i la repartirem entre la platja de la Marquesa i la platja de Riu Mar. En això el que volem és invertir el procés natural que està sofrint el Delta, és a dir, i en això doncs, bàsicament el que pretenem és guanyar temps, retardar, frenar al màxim possible la regressió que té el Delta en aquests moments, per donar temps a que s'aprova el pla de protecció del Delta, que és imminent, està simplement pendent de que la taula de consens i el Ministeri i la Generalitat acaben
d'acordar el contingut del pla, i una vegada estigui acordat, després ja començaran a encarregar-se els projectes executius. Però clar, això és un procés doncs, que durarà un temps, 2-3 anys, i entretant, aquestes reubicacions preventives d'arena que estem fent en aquests moments doncs, permetrà que abans no tinguéssim els projectes executius ja a punt per començar a fer-se, doncs, tindré una certa estabilitat del litoral. No? El trabucador, la gent recordarà que durant el temporal Glòria dels 6 quilòmetres que tenia, 4 van quedar submergits baix de l'aigua i en alguns trams en fondàries de 1,5-2 metres de fondària. En les obres d'emergència de Glòria vam fer una reconstrucció parcial, però aquests 4 quilòmetres que vam regenerar li falta encara, li faltava un volum important d'arena perquè el trabucador tingués la capacitat normal de, que tenia abans la Glòria, que quan venia una llevantada pues resistia millor del que resistia. La diferència del trabucador abans de Glòria a després de Glòria és que el trabucador ara s'inunda en més facilitat com un temporal normal. Abans no passava això. La taula de consens del Delta, formada pels 7 ajuntaments deltaics i les 2 comunitats de regants, ja fa mesos que reclamava aquestes obres d'urgència. Tot i això, han celebrat que els moviments ja estiguin en marxa. Des de la taula de consens els valorem favorablement, tot i parlar de les quantitats que estem parlant, però més que de les quantitats ho valorem positivament perquè és la primera vegada que es fa una recol·locació de sorres en punts d'en estat crític abans de que succeeixen desgràcies. Per tant, és la primera vegada que s'actua preventivament. Per tant, en aquest aspecte estem satisfets. Si recordem, aquesta actuació estava prevista per a la tardor-hivern de l'any 21 i estem a la tardor-hivern de l'any 22. Pues, com a mínim podem dir que arriba en un any de retard. Aquestes obres, situem-les, el que volen dir, i el que signifiquen bàsicament és intentar donar una mica de tranquil·litat davant de la nova temporada de llevantades que s'inicia pues, d'aquí poc. Recordem que a partir del Glòria el delta que ja estava malament va quedar molt tocat en una sèrie de zones que tots coneixem en estat molt crític, que això vol dir que qualsevol llevantada de dimensions diguéssim normals, no parlem ja d'un Glòria, podria tornar a fer els mateixos estralls que van passar en el Glòria i per tant entenem que aquestes obres que s'estan efectuant ja el que faran serà assegurar el mínim possible els punts més crítics del delta que doncs, ja coneixem tots, que són la barra del Trabucador, el frontal de Buda i la part nord, des dels bascos, diguéssim, fins a Riumar. Les obres han començat este mes d'octubre i finalitzaran al març, tot amb un pressupost de 4 milions d'euros. El Baix Ebre segueix apostant per la connexió viària dels seus pobles i ciutats a través de la mobilitat sostenible. Per un costat, la Via Verda de la Vall de Fafan, entre Tortosa i Roquetes, ja compta amb l'enllumenat LED per facilitar la circulació i la seguretat en les hores de menys sol. Per altra banda, recentment s'ha inaugurat el primer tram de la Via Verda del Delta, un tram de 2 quilòmetres situat a l'Aldea, que en un futur redunirà el municipi amb l'Ampolla, passant per les Camargles i el Lligallós, a través de l'antiga via de ferrocarril en desús des de 1997. Aquestes dues vies verdes s'haurien de poder comunicar a través de l'antic tram del carrilet de la Cava. Ens ho explica des de Canal 21 Ebre, en Joaquim Domingo. Millores a la Via Verda de la Vall de Safan entre Tortosa i Roquetes. Aquest tram de 2 quilòmetres compta amb més arbrat, un carril més ampli en alguns punts i recentment s'hi ha instal·lat un enllumenat solar que permet millorar la seguretat en les hores nocturnes entre les dues ciutats. Vam comprovar que la Via Verda, amb el tram que hi ha entre Tortosa i Roquetes, és el tram més transitat. Aquí hi ha l'afluència de més del 50% del públic que deambula tant persones com bicicletes per aquesta Via Verda. Ara també inclús fins i tot hi veu patinets elèctrics, també passen per aquí, i per tant vam entendre que era una actuació convenient i necessària entre Tortosa i Roquetes dotar aquest espai de llum. Si el dotem de llum implica que la gent té més sensació de seguretat quan passa per aquí, sobretot de nit, no? Es pot aprofitar també pel trànsit nocturn i ara ho comprovarem sobretot de cara a l'hivern, no? Perquè l'estiu allarga més el dia, però de cara a l'hivern suposo que encara tindrà més ús, no?
I va ser per això que vam iniciar aquest projecte de presentar aquesta il·luminació, il·luminació que tenia que ser mediambientalment sostenible per a efectivament complir també amb els objectius 2030 que ens marquen Nacions Unides. No? I és per això que vam posar cada 25 metres vam posar aquestes lluernàries que tenen 5 metres d'alçada, s'il·luminen pel sistema LED i a la vegada se carreguen a través de plaques solars que estan a la pròpia a la part de dalt de les pròpies lluernàries, no? El sistema és que per evitar la contaminació lumínica i lògicament també perquè així també dura més la càrrega de fotoelèctrica, només tenen una intensitat molt petita quan no passa ningú i quan detecten el pas de persones o de bicicletes s'encenen i per tant donen més llum. És a dir, s'ha intentat conjugar les dues coses, no només que donen il·luminació a les persones perquè tinguin més sensació de seguretat, sinó a la vegada també complir amb els elements mediambientalment sostenibles, com és precisament que evitar la contaminació lumínica només utilitzar-se quan efectivament fan falta. No? Aquesta ajuda que ha fet la Diputació de Tarragona a les obres que s'han executat a la Via Verda estan dins d'este marc de mandat que es va donar suport als Consells Comarcals de la Demarcació de Tarragona. Estem parlant de quasi bé 19 milions d'euros durant el mandat del 19-23 i aquí dins pues, trobem encabida aquesta actuació que es va executar a acabar-se aquest estiu, que ja la vam inaugurar, per tant, es pot gaudir i està també dins del marc dels ODS, d'esta voluntat de la Diputació de tirar endavant inversions dins d'una sostenibilitat i sobretot també pensant en este futur i per tant aquesta actuació que va presentar el Consell Comarcal del Baix Ebre encaixa perfectament perquè és aquesta voluntat, aquesta mobilitat també sostenible dins d'un marc global que és cap on hem d'anar si volem transformar els nostres territoris. També al Baix Ebre, la nova via verda del Delta de l'Ebre ja té en marxa el primer tram de l'Aldea. Són 2 quilòmetres que circulen per l'antic traçat del ferrocarril entre València i Barcelona i que s'ampliaran en 9 quilòmetres més en el traçat de Camarles, Els Lligallos i l'Ampolla. Ara, per primera vegada a la comarca del Baix Ebre, disposarem de 2 vies verdes, això en molt pocs indrets ho poden dir, de tindre 2 vies verdes diferents, i ara el que tenen el paper d'aquestes administracions que els reclamem. Qui així ho he fet al Consell d'Alcaldes, tant a la Diputació de Tarragona com també al Consell Comarcal, i jo precisament al Consell d'Alcaldes vaig ficar molt d'èmfasis, i posaré, de que la interconnexió entre les 2 vies verdes. Entenem que és una cosa molt important, hi ha exemples a Europa. Hem de ser molt conscients de que hem de saber com aprofitem aquests actius turístics i una de les formes millors és compartir aquests actius turístics. No? És a dir, el promocionar una sola població com a tal, això avui en dia no té sentit i més aquí les Terres de l'Ebre quan mirem el producte com a tal. Per tant, molt encertada aquesta idea de l'alcalde de l'Aldea de poder compartir als 3 municipis aquesta via verda i poder atraure turistes tant des d'un sentit com en un altre. No? Per tot plegat, la comarca del Baix Ebre se situa en un indret referent a Catalunya on es complementa el medi natural amb la modernitat tecnològica des d'una manera sostenible. I fins aquí aquest nou capítol de Destí 2030. Nosaltres tornarem divendres vinent amb més reportatges. Que passin una bona setmana. Fins la propera.